Un any més, la Diada de Sant Jordi ha omplert els carrers de Catalunya de llibres, convertint-los en grans aparadors per la difusió cultural. A Barcelona, entre les diferents parades de llibreries i editorials, es troba una nodrida representació del món associatiu que aprofiten per a donar-se a conèixer i a difondre el seu missatge mitjançant els llibres de temàtica especialitzada. Entre novetats editorials i bestsellers es podien trobar alguns llibres de temàtica animalista, principalment de cuina vegetariana i diferents guies per a conèixer els animals. Enguany, associacions proteccionistes i de defensa dels animals han contribuït a la Festa del Llibre concorrent amb bibliografia especialitzada en els drets animals i llibres de segona mà. La literatura infantil animalista ha estat ben representada amb contes que ajuden a desenvolupar l'empatia i el respecte vers els animals no humans. Quin llibre ens recomanes per aquest Sant Jordi? Doncs mira, per aquest Sant Jordi et recomanaria aquest llibre, ¿Por qué maltratamos tanto a los animales? És una comparació de l'explotació que fem avui en dia cap als animals amb els nazis, que l'explotació que feien amb els jueus. Llavors es narra molt detalladament i compara, que és algo impressionant. Pels infants, algun d'aquests dos et recomanaria, perquè té imatges on es poden veure les relacions entre els animals humans i els animals no humans. Aquí podem veure una alliberació de gallines i bueno, treballa l'empatia i el vincle emotiu, no?, que podem tenir amb els animals, que senten igual que nosaltres. Les persones que s'acostaven a les parades podien trobar autors com Charles Patterson, Tom Regan o Mark Bekoff, informar-se sobre les activitats de les associacions i contribuir amb els projectes que duen a terme amb la compra de llibres. Les meves filles són vegetarianes, però a nosaltres no, els pares no. O sigui que a casa és un tema freqüent. Vale. I recomana, tens algun llibre per recomanar sobre aquesta temàtica? No, però m'ha fet gràcia aquest llibre per la meva filla de 9 anys. Però no, no. El que passa és que, clar, com que el tema m'interessa, per això m'ho mirava, és més, estic ara a punt d'adoptar una gosseta i, clar, per això m'interessa el tema. Molt bé, doncs aquesta vida emocional dels animals segurament t'anirà molt bé. Realment tenen emocions que sí. Jo a vegades jo vaig tindre un canit i em deien, és que els gossos sembla que parlin. Jo deia, no, el meu parla. Perquè quan tenia set m'ho venia a dir, sí. I quan tenia ganeta també, i me demostrava moltes coses com un ser humà. Mm-hmm. O sigui que...